voleu anar a la platja, a la muntanya, a la piscina o fer un tomb amb bici i quan torneu a tenir el dinar fet, doncs atents perquè avui fem el braç de gitano de patata amb la Núria Valls. Mira, molt bé. Escolta, per què m'has fet posar les patates en pell? Si fem un pastís de patata, el que ens interessa és que la patata estigui suficientment fibrosa. Vigila, no et cremis, eh? No, encara està bé. Per fer un puré, el que no volem mai és això, eh? Precisament que tingui tanta aigua. La llei de la cuina diu això. Bueno, com que jo he estudiat lleis, m'han estudiat de lleis. Llavors, jo faig les coses molt per intuïció, eh? I aleshores, com que jo vull fer un puré i vull que quedi més aviat tovet... Si confies en mi una mica... I tant, s'ha de descobrir coses noves. La trenquem primer. Val. I així ens deixa anar també tot el midó. I tu mateixa, la quantitat de mantega que vegis... Sí, una mica. La tenim pomada, com que està fora, se'ns desfarà abans. Molt bé, molt bé. Perquè això de la cuina, tu tens un blog que et visita més de 1.000 persones al dia. Sí, al dia, sí. He publicat 4 llibres i va ser pel blog. Vaig començar el blog realment per penjar les receptes pels meus fills, no?, perquè es van independitzar i s'interessaven per saber com feia... Sí, una miqueta. Molt bé. Més mantega. Una miqueta més de mantega. Ells volien saber com feia les coses a casa i com cuinava i el meu fill gran va ser el que em va dir, està bé, està bé. Doncs, per què no fas un blog, em va dir, i jo no sabia ni el que era. I en broma, vaig anar fent i ja fa 5 anys que hi tinc 570 i pico de receptes i, bueno, vaig fent, sí, sí, no m'ho crec ni jo. O sigui, vaig començar així, en broma, i la veritat és que... Però la cuina t'agradava ja, eh? T'ajudo. No hi ha res com la força. A mi això és el que em falta. Vols que vagi pelant els ous? Som-hi. Què vols que fem? Mira, aquí tens... Sí, tonyina vermella. Vaig traient els piquillos i eixugant l'excés del suc. Molt bé. I si et sembla, després els passarem una mica per la paella, per acabar de confitar. Farem un confitat express. Fantàstic. Mira, ja tinc els ous pelats. Vols que... Jo el que vull que me facis és que m'ensenyis... Com escampes tot això. Posarem el paper film, que és el que ens ajudarà a cargolar després el puré de patata, el braç. Jo potser sóc molt animal, però vols que t'ensenyi una manera que ho faig jo? Sí, sisplau. Sisplau, perquè això és sempre un rotllo. A veure. Estupendo, això. I aquí, i així no... Fantàstic. No es belluga. Això és el que jo volia. Vols que aprofitem el d'aquí? Sí, tot. Aquí ho aprofitem tot. A casa, quan es menjava de sobres, deia que menjaven de refetons. Refetons? Refetons. Que maco, això. Era aprofitar coses que havien quedat refetons. Altres dies. I encara ho faig jo. Tu puc fer servir això dels refetons? És molt xulo, sí, t'ho deixo. Bé, intentarem que quedi repartit amb el mateix gruix per tot arreu. Ja poses els pebrots. Sí. Molt bé. Això ens el caramelitzarà i traurà els sucres del... Sí. O d'allò fora... Sí, perquè realment al País Basc és veritat que els utilitzen així, els passen per la paella sempre. Nosaltres sembla que els haguem d'utilitzar acabats de sortir crus, de la llauna. No? Sí, i ells ho fan, això. Sí, i fan uns confitats molt lents. I com més dies els hi donen, més sucre va traient. Nosaltres el farem així express perquè estem fent cuina de campanya avui. A veure, per picar-ho jo ho faria sobre la taula, perquè m'interessa fer-ho trossets petits. Picat o senceret? No, a trossets petits. I no. T'he trencat les oracions. Tu volies que quedés sencer perquè quan parteixes es veiés un tros de d'allò. Fem-ho, ja està. Sí? I tant. M'ho compres? I tant. Sí, perquè és, no? Com més orgànic. A mi saps què passa? M'agrada molt partir les coses petitetes perquè reparteix més el sabor. I quan tu et poses una queixalada a la boca no menges un musclo sencer, sinó que menges una mica de tot i a mi això m'agrada més. I no és maco una sorpresa de, mira, aquí només hi havia musclo, o no? No. No, avui ho farem diferent, que estem cuinant junts i hem de consensuar. Hem de consensuar les coses, eh? Val, la tonyina, no? Sí. Les olives les vols deixar senceres, també? El que tu diguis, va. Què fem? Si vols, t'ho pico molt petit. Fem-les a trossets, sí. Petites? Val. Vinga, et porta molta feina, això del bloc. Jo el que penjo són les coses que cuino de veritat a casa, eh? El que sí que em prenc la molèstia és de pensar de fer un plat nou, no?, el dia que vull fer foto. I vas fent proves. Clar, i faig la meva versió... Evidentment, de tot. A vegades de coses també que he provat a l'estranger. Alguna vegada fins i tot ho he demanat
amb algú que m'expliqui com està fet. Això també ho he fet, eh? Jo el que faria, a mi com em sembla més divertits els pebrots... És així, és així. Val. Atira, però que et quedi... Obert i queda més llarg. El cercle. Queda així el cercle, em sembla divertit. Vinga. Ara ja ho podem posar dins. Hi ha força, de pebrot, però bueno. Tu diràs. Una miqueta més. Jo potser no li posaria aquest últim, no li posaria. Ja aquest no? No, ja està bé. Aquest potser al final l'acabarem posant per sobre. Segur, sí, ja està bé. Això té una pinta espectacular, eh? Sí, no? Ja n'hi ha prou. Bueno, doncs anem a farcir. Vinga. Ens quedarà un tros, com si diguéssim, que serà mal tancat, que serà el del començament i el final. Sí. I aquest és el que posarem sota de la plata, que no es vegi. I ara, ajudant-nos així del plàstic, anem fent pressió de manera que ens vagi fent el braç de gitano. I ara, un cop el tenim així, el pugem i traiem el plàstic de sota. Fantàstic. Molt bé. I ara el guarnirem, que és el que més m'agrada a mi. Decorar. Sí. Mira, jo avui per decorar et duc un pinzell oh. i et duc una maionesa sí? feta. Ni tu ni jo ens agrada això de les maioneses no. fetes, però estem a fora. D'acord. Avui per seguretat, ho farem així. Avui una d'aquestes industrials, que tampoc està malament, de tant en tant. Què hi posarem per sobre? Tenim el pebrot, tenim les olives, l'audú. Ah, l'audú! Però el ratllem després que s'enganxi, sí, no? Sí, fantàstic. Posarem una mica d'això, pel mig, mira, si et sembla, anirem posant el groc. Molt bé. El girarem, tornarem aquí amb la clara. Molt xulo. Vinga. Ara no m'agrada trencar la muntanyeta aquesta tan xula que has fet, eh? Jo no li posaré més oliva, no sé què hi penses, tu. Ja està. Jo, això, escolta'm. Fantàstic, ja està. I ara et seré molt l'animal, tot això tan finet que has fet, saps? Ho rebentaré. Ho rebentaré. No, està molt bé. Núria, aquesta recepta que l'hem tret del teu blog, l'hem tocat una mica, eh? Ara la podries tornar a incorporar dins del blog. És veritat, és veritat. La versió d'aquí del Marc, eh? Podríem fer... Escolta'm, per cert que t'he portat uns llibres que et volia regalar. No m'ho puc creure, em portes un regal. Sí, per tu. Ostres! Mira, aquest és de menús ràpids i aquest és verdures per cada dia. M'agrada molt cuinar amb verdures. Moltes gràcies, Núria. Per tant, podràs fer-ne per cada dia. Moltes gràcies. De res. Doncs em donaràs moltes idees, perquè això, ja saps, cada dia una recepta, saps que és molt difícil. No, mare de Déu, ja et planyo. Forquilla Cookie, sí. Som-hi. Anem a tastar com està això, com ha quedat aquesta patata. Mira, ja veig els trossos. M'encanta, eh? A més, em recorda infància, m'encanta. Brutal.